Diada de Sant Jordi entremuntanada a la Rambla de Figueres amb una afluència constant de visitants de totes les edats al llarg de tota la jornada. Més d'un centenar de parades han ofert roses i llibres i han participat enguany 76 entitats, 10 llibreries i editorials de la ciutat, 6 floristeries i 12 autors individuals. Al llarg de la jornada hi ha hagut contes i actuacions i també signatures d'autors i autores locals i comarcals. Als Jardins del Consell Comarcal s'ha celebrat una marató de lectura dedicada a Montserrat Vayreda en l'any del centenari del seu naixement. En concret, s'ha llegit l'obra Els pobles de l'Empordà, que descriu els paisatges i racons de les poblacions de l'Alt i el Baix Empordà. Per comptar flors a compàs, Garrigàs. A la llum vessen colors i perfum.